Aleshores el futbol era una vàlvula per expressar sentiments i no és estrany que en plena dictadura, el 14 de juny de 1925, el públic dediqués una escandalosa xiulada a la Marxa Real, interpretada a les Corts amb motiu d'un homenatge a l'Orfeó català en un partit contra el Júpiter. A la mitja part del partit, una banda d'un vaixell britànic ancorat en el port va interpretar la Marxa Real, que va ser rebuda amb una escridassada imponent per part dels 12.000 espectadors que hi havia al camp. Els xiulets i els crits es van convertir en aplaudiments quan van sonar les primeres notes del God Save the King. Gamper i els seus directius van adonar-se que tot plegat els podia costar ben car. No s'equivocaven. El 24 de juny, el general Milans del Bosch va decretar el tancament de les Corts durant 6 mesos i alhora convidava Joan Gamper a sortir del territori espanyol durant un temps. Acusat dels incidents, el president fundador del Barça es va veure sotmès a una dura persecució per part de les autoritats de l'època. El van considerar responsable únic dels fets i el van titllar de separatista. Gamper va dimitir definitivament del seu càrrec de president i es va veure obligat a marxar a Suïssa. Va estar 6 mesos a Suïssa, li van permetre tornar a Espanya amb la condició de que mai més tornaria a ser president. I, evidentment, això el va frapar molt perquè el Barcelona, el Futbol Club Barcelona era la seva vida, era la seva obra, era la seva criatura que ell havia vist créixer i tot un plegat el van deixar sense poder-s'hi ni acostar. Això suposo que el va afectar moltíssim. D'aquesta manera lamentable, Gamper deia adéu a un club que acabava de complir els seus primers 25 anys d'existència.